Estrenarà una nova sèrie Antena 3 Gavilanes que serà tot un èxit. Un home content. No sé si contents els del Barça, no sé si contents els de l'Espanyol. Jo veig els pericos molt satisfets quan han tret un punt de 6. Sí, és una cosa insòlita. Dius, sí, has empatat amb el Barça, però potser l'Espanyol necessitava més la victòria que no pas el Barça. No, després del gran espectacle a Santander, que va ser un espectacle extraordinari, clar, aquest puntet és glòria bendita. Però jo no li veig el sentit de reservar jugadors davant del Racing quan podies treure 3 punts. Insisteixo, home, no està salvat matemàticament l'Espanyol, i treu un punt de 6. Aquí va ser una gran cagada del Pochettino, i jo crec que una mica de l'espanyolisme en general, perquè vam esperar tots el Barça, i vam llançar el partit al Sardinero. Vam llançar el partit. Guanyant-lo, que et poses per davant, que l'Espanyol marqui fora i ja es bajen les estrelles. I, conyo, 0-1, 3-1... Aquell xiter no havia fet un gol a Santander del 23 d'abril, Sant Jordi, l'any passat. Però per això dic va fer dos... que veig molta alegria quan en realitat han tret un punt de 6. Però la prova que per l'Espanyol jugar contra el Barça al principal és el que va fer Pochettino. Pochettino abans del partit els posa un vídeo de 2 minuts i mig d'un muntatge que va fer especial pel partit del Barça, que acabava amb imatges de la darrera victòria de l'Espanyol al camp del Barça, amb els gols d'Ivan de la Penya, i amb un final de si ho vam aconseguir una vegada ho podem repetir. De fet, l'equip surt tan enxufat que a la mitja part el Pochettino li ha dit a l'Oswaldo: escolta, frena't, que el Piqué aquest al final t'expulsaran. Y digo, mister, no me puedo frenar, si es que he salido excitado con el vídeo. I les imatges d'Osvaldo no són sancionables? Vull dir, Piqué no li fa absolutament res i comença a cridar-li i dir-li unes coses que dic, si això fa un jugador del Barça no actuen d'ofici? No, jo crec que no. Jo crec que això són coses que passen al futbol, passen en tots els equips. Jo crec que... Però per què passen? Què ha fet Piqué en aquella jugada? A veure, hem de ser sincers. Allò era vermella, directa, per mi. El Pochettino li guanya el partit a la pissarra al Guardiola. I no passa res per dir-ho. O sigui, no passa res. No li guanya perquè de fet empata. L'Aixaran de Catalunya. Cubero, que separaran de tu niño. El Barça havia de guanyar aquest partit. I l'Espanyol també? No, Albert, o sigui, el Barça, a l'Espanyol no es juga res. L'Espanyol està salvat del descens. No. Un momento, falten uns puntitos. Falten uns puntitos, però és veritat que es juga molt més al Barça per confirmar la Lliga, que no l'Espanyol que no està sola a descens. O sigui, jo crec que es juga molt més al Barça. I el Guardiola va a aquest partit atemorit, i no sé per què surt atemorit contra l'Espanyol, perquè la diferència entre l'Espanyol i el Barça és brutal. Qui no surt atemorit és el Pochettino, i que es prepara bé el partit, i qui guanya la batalla tàctica, que no pasa res. Escolta, el Guardiola té dret a equivocar-se una altra vegada. Correcto. També rectifica després. Van dos, por eso el Bernabéu tampoco estuvo muy fino, Mir, director de gol. El Bru no estuvo muy bien el Bernabéu, Dos de 80 partidos. Bueno, pero ya se nota una cierta... No, es que si hiciera... Una cierta caída, mire, Comenceu a... Jesucristo. Bueno, Jesucristo fue crucificado, Dioses hay pocos ya, A ver, quiero ir a Xavi Mir, director de gol, que m'ha dit que venia calentet avui. Més calent, noi? Sí, no, bé. Es va escalfant. Xavi Mir és un motoret que ja el veureu. Va entrant en acció. És Touré, en blanco. És un tipus que va... A la vida tots cometem errors. Poder el meu error dissabte va ser anar al camp de l'Espanyol a veure el partit en directe. Més enllà de jutjar el que va fer el Barça al terreny de joc i confirmar que l'Espanyol en aquest tipus de partit es creix, es multiplica, jo vaig sortir molt preocupat perquè he estat a camps d'Espanya, he tingut la sort d'estar a camps d'Europa, i no he vist tant odi cap al barcelonisme com en aquell estadi petitó que tenen.